Doncs aquesta temporada continuem mantenint l'espai que fem amb l'Espai Jove d'Arenys de Munt, amb l'escorxador o l'escorxa, com li diuen els mateixos joves. Fins ara ens acompanyava en Santi Trincado i a partir d'aquest nou curs saludem a l'Antonio Expósito. Bon dia, Antonio. Bon dia, què tal? Què tal? L'Antonio és l'educador social, oi? Sí, que sí. Juntament amb la Mariona Fernández, que és la dinamitzadora, doncs feu aquest tàndem, no, ara? Sí, hi ha hagut un cicle nou, no? O sigui, quan se'n va una persona que al final ha sigut uns referents pels joves com ha sigut en Santi, no? No, la veritat és que sí, Sí. Hi ha hagut una regeneració, per dir-ho així. Ara estan entrant nous joves, no? I s'han anat uns altres, però al final és algo que sempre ha passat, no? L'escorxador, que hi ha hagut diversos dinamitzadors i sempre passa el mateix en aquest sentit. En Santi se li tenia molt de carinyo, però segur que vosaltres també aconseguireu que els joves us estimin moltíssim, no, Antonio? Sí, estem lluitant per això. Sí. Molt bé, de fet sou joves també, així que els enteneu perfectament bé, no? A l'hora doncs de parlar amb ells, d'exposar activitats, no? Sí, al final això també és un hàndicap, no? Que ens trobem que no fa tant de la nostra adolescència, no? I empatitzem amb els problemes que tenen, dubtes, no? I això també ajuda al vincle amb aquests joves. Molt bé. Explica'm, Antonio, tu quines funcions tens dins l'escorxador? Dèiem això, no? Educador social. Al final la Mariona és la dinamitzadora, no? Que és la figura que tenia el Santi, que al final està dins de l'espai jove, amb les dinàmiques del dia a dia, tallers, i després està la meva figura d'educador social, no? Que, bueno, vaig accedir a partir d'un programa de la Diputació de Barcelona, vale? Que és un programa de l'escolta jove, que el que fa és posar al centre del cicle, no? Del cicle de joventut, en aquest cas a cada jove, no? I el que fa l'educador és ser també un referent, en aquest cas, dia a dia vincular-se i donar cavitat en aquest sentit que els joves tinguen un espai també per ser escoltats, per dubtes i sobretot tractar temes com la salut mental, vale? Que al final, bueno, ara parlarem, però d'això hi tenim diverses propostes. Doncs parlem-ne, clar que sí, perquè fareu això, no? Tallers, xerrades a l'entorn de la salut mental, no? Perquè és realment molt important, no? Sí, tenim un cicle de tallers, que són 3, vale? Que s'unen durant aquest curs, i el primer s'ha de donar el mes de novembre, i al final la idea és que ve una psicòloga, vale? En aquest cas al poble, una psicòloga que viu aquí, que es diu Sandra, que és una molt bona professional, i el que farà és uns tallers que el que realitzarà és la prevenció de les addiccions, la prevenció en la salut mental, el que siguin escoltats i dubtes que puguin tenir entorn d'això. Llavors el que es tractarà seran dinàmiques i activitats per fer-ho més amè per a aquests joves que puguin sentir-se còmodes i tenir sobretot un espai obert on puguin manifestar inquietuds i sobretot dubtes sobre aquest tema relacionats. Us demanen els... Digues, perdó, no sé si sabies. No, bueno, que avui en dia és un tema que gràcies a que a poc anem treballant això, o sigui, tenen aquest espai als joves i crec que és molt important per ells. Si més no, doncs saben o tenen les eines, no, necessàries per saber com actuar enfront de qualsevol problema, sigui, no sé, una angoixa, una depressió, qualsevol cosa, no? Us demanen, els joves, anava a preguntar això, us demanen que us facin tallers per parlar, doncs, de la salut mental? Mira, si et soc sincer, en aquest poc temps que he estat a l'Espai Jove, vaig coincidir amb el Santi i amb la Mariona, no és un tema que de manera directa et vinguin i Antonio, mira, tinc un dubte sobre aquest tema amb l'addicció, amb la salut mental, però sí que es donen casos que al final tu com a professional ho pots veure, no? Ho veus, que no? són invisibles en aquest sentit, però ho veus i dius, doncs mira, podem tirar per aquí i treballar-ho d'aquesta manera. Bé, doncs a treballar-ho perquè escolta'm, que els joves ja estiguin aquí amb les emocions a flor de pell, no? S'han de saber treballar i res, i actuar-hi, quan abans millor, i si s'ha de demanar ajuda, que sempre ho diem, doncs que es demani ajuda, Bé, veig que heu pintat ja l'escorxa, no? Escolta'm, aquí amb els mateixos dissenys que han fet els mateixos joves, hem vist fotografies, comentàvem per aquí una miqueta de color, igual no estaria malament, Sí, bueno, els dissenys els vam fer alguns amb el Santi el curs passat i ara vam fer un d'altres perquè al final, com comentava,
hi ha hagut un cicle nou, no?, a l'escorxador, i joves que venien abans ara no venen, i els joves que venen ara no venien abans. Llavors han proposat nous dissenys i primer ho van fer en un paper i després ho van directament a la façana. Sí, ara actualment està només negre i blanc, però bueno, en un futur no sabem, falten coses encara per fer a la façana, no està del tot complet. Bé, mira, no sé, us podeu demanar l'opinió, a veure què pensa la gent i com què els hi sembla. I també veu celebrar la festa final d'estiu, com va anar? Sí, molt bé, molt bé. Es va fer el 4 d'octubre al vespre i va anar molt bé, va tenir bastant d'èxit. Va venir el grup P de Bingos, que és un grup d'aquí de Mataró, dos joves també que munten diferents festes, fan bingos musicals i sessió de DJ. En aquest cas van fer una sessió de DJ i molt bé, la veritat, o sigui, va haver bastant de fòrum. Jo no vaig anar, però que pel que em van comentar sí que va haver bastant de fòrum. Els agrada amb els joves, això de mantenir doncs, aquestes festes, tant la de final d'estiu com les que es fan habitualment ja al vespre, no? Sí, totalment. Ho demanen, Això sí que és un tema que últimament venen, sobretot ja joves entre 16, a partir de 16 anys, inclús de 15, que et venen i em diuen, bueno, i quan començareu a fer el tema dels jovenits? I, bueno, doncs no ho sabem, hem de concretar dates i tal, però sí que ho agraeixen molt, aquest espai, i per això normalment s'omple molt aquest tema, aquest tipus d'activitats. Això t'anava a preguntar, quan començareu l'espai jovenits? Encara no ho sabem, no sap, no? Però jo espero que no trigui molt, la veritat. Home, no tenim bars musicals, no tenim discoteques al poble, doncs és normal, no?, que els joves també ho demandin, no? Sí, sí. Més coses, veu fer o fareu aquest dijous, concretament un taller de tote bags, no?, que per qui no ho sàpiga és això del disseny de bosses, no? Sí, sí. A veure, també crec que fomenta molt la creativitat en els joves, perquè al final fer el seu propi disseny en la seva bossa, una bossa que al final s'ha comprat una pintura especial per la tela i a més es pot rentar aquesta bossa, i jo crec que ja amb els joves que hem parlat tenen bastant ganes de que arribi dijous, però jo faré això, jo faré l'altre, i ara que venen també amb lo de la façana, que van fer dissenys, ja estan animats en a pintar, modo no? Picasso, o sigui, creatius, sí. Molt bé, ja està bé que la creativitat, sí. I després se l'emporten cap a casa, la bossa... Sí, és pròpia, o sigui, la seva bossa, i, bueno, doncs pel dia a dia és molt pràctica també la bossa de tela. Molt bé. Doncs això serà aquest dijous, i el dijous dia 23 fareu una gincana de tardor. Explica'm com serà aquesta gincana. Bueno, hem fet com 5 activitats, si no m'equivoco, i el que farem és relacionats amb aquesta temàtica. Tenim una activitat que és amb les castanyes, una altra que és amb desgustació de la fruita de temporada. Amb fulles també tenim una altra activitat, i al final és això, que els joves se sentin també que estan ja a la tardor, no?, aquest cicle nou, que bueno, entre la festa final i la gincana de tardor jo crec que ja l'estiu s'ha acabat. No, sí, ja fa dies, amb el temps que estem tenint ja es nota, Sí, i a més les gincanes són algo que els agrada molt, la veritat, perquè ja quan es tracta de pistes, d'anar cap aquí, cap allà, ho gaudeixen molt. És xulo, sí, perquè aquí mira la Vic, l'associació de botiguers, també preparant aquesta castanyada terrorífica, que també és una gincana pel poble al final, i que té molt d'èxit. Per cert, que vosaltres no fareu aquest any el túnel del terror, no? No. Normalment ho feien les catecolònies, per aquest any no ha pogut ser, i estaven buscant voluntaris entre els joves que venen a l'escorxador, però no hi ha hagut suficient fòrum i ho hem suspès. No fer-ho. Però bueno, a veure si l'any que ve es pot fer. A veure si un altre any els joves s'animen, o la gent de catecolònies. I res, més coses, la benvinguda, no? Feu també la tradicional benvinguda als alumnes de primer d'ESO. Quan serà això? Sí. Està per concretar, però segurament serà entre el 28 de setembre i el 4 d'octubre, segurament, que es faran aquestes dates. I del 28 de setembre al 4 d'octubre ja hem passat això, Perdona, del 28 d'octubre al 4 de novembre. Vale, jo dic, ui. Coses del directe. Sí, i tant, són coses del directe, ho pots ben dir. I es farà entre aquests 2 dies, vindran 3 línies, un dia vindran 2 línies i un altre una, i el que es farà una gincana, que al final perquè sàpiguen què és l'espai jove, quina franja d'edat ve, quin tipus de serveis ofereix l'espai jove, quines activitats es fan i quin és l'objectiu al final, i que també sàpiguen el sentiment de l'escorxador, no? Que al final és un espai
que és pels joves i és SEO en aquest sentit, o sigui que també s'ha de cuidar i s'ha de fer un bon ús. No, la veritat és que l'escorxador doncs, està tenint molt bona funció i molt bona rebuda per part dels joves ara, no? Que és l'objectiu final era aquest, no? Que hi anessin, perquè si no, no tindria sentit, no? Sí, i és algo molt bonic, eh? Jo que porto aquí poquet temps, al final veure com els joves venen cada tarda i fan les trobades, no? Pues mira, quedem a les 5 a l'escorxa, pues és algo molt bonic i que dona també la sensació que se senten còmodes, i això és pues, per una part que també estem fent bé les coses. Molt bé, fareu talls de cuina també, imagino, no? Que això també els agrada molt, que ja ho sé. Sí, tenim un programat pel novembre, un taller de cuina sense pares, que és una empresa que ho fa, i ja es va fer una tanda al maig amb en Santi, pel que em va explicar va ser tot un èxit. Sí, agrada molt. I ara segur que s'apuntaran un munt perquè els agrada molt. Molt bé. Alguna cosa més que ens puguis avançar de cara al mes de novembre que estigueu treballant, Antonio? Sí, al novembre, com he dit, tindrem el taller de salut mental. Per altra banda, tindrem un torneig de ping-pong també, o sigui que vam fer un a principi també de futbolín aquest mes i sempre són un èxit perquè els encanta. I, també farem... No està acabat de concretat, però segurament farem el disseny de les noves samarretes de l'escorxador. Vam tenir la del curs passat i ara ja toca una nova tanda en aquest curs i també segur que els agrada molt. O sigui que són activitats on segur que fomentem la creativitat. Molt bé. Doncs, Antonio, moltíssimes gràcies. Esperem que algun dia pugui venir també per aquí a la ràdio La Mariona. Ja sabem que treballa de tardes, però bé, mira, mai se sap, no?, que algun dia pugui també venir ella i així la coneixem. I també obrim als joves, qualsevol jove que vulgui venir a l'espai i que ens expliqui què fa a l'escorxador quan hi va, també serà interessant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Antonio. Adéu. Adéu, bon dia.